L'Eva Córdoba ha matinat i ha estat de les primeres cardedeuenques en votar. Ha arribat sola al col·legi i encara que ha tingut problemes per trobar la seva mesa, ha votat com qualsevol elector més. Diu que ja fa dies que tenia ben clar per quin partit es decantaria. He ayudado la selección que yo quería, esa selección me ayuda mucho y entonces yo quiero que salga este año también. Mientras que le ayuden el pueblo de Cardedeu, fantàsticament. Més de 140.000 catalans amb discapacitat i també amb dret a vot no poden participar en aquests comicis perquè han estat incapacitats judicialment.